Setè de proposició econòmica, proposició alcaldia, ratificació, acord, junta, govern local, aprovació estratègica, desenvolupament urbà sostenible i integrat de segon. Ratificar la inclusió. És ratificar la inclusió en primer lloc. Vots a favor? Se ratifica per unanimitat. Alguna intervenció? Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? d'Iniciativa Portenya, de Ciutadans i dels tres regidors presents del Partit Popular.